L'Ajuntament de Barcelona vol donar un impuls important a la tecnologia i l'enginyeria lligades als processos industrials. Per això ha presentat el Centre de Promoció Industrial, situat al Barcelona Advanced Industry Park, el nou nom que rep el Parc Tecnològic Barcelona Nord, un espai que celebra 20 anys ajudant les empreses tecnològiques i industrials de la ciutat i que inclou actualment una cinquantena d'enginyeries. El Centre de Promoció Industrial és el primer espai municipal de suport a la indústria avançada que disposa de sales de fabricació de prototips, tant mecànics com digitals, en què les empreses poden utilitzar les tecnologies de prototipatge ràpid i impressió en 3D. També inclou espais col·laboratius i de reunions i una zona expositora on es mostren els projectes tecnològics desenvolupats per les empreses instal·lades al centre. Que hi ha un showroom és bastant important, sobretot perquè quan venen visites, que en venen sovint, és important que vegin la capacitat que en tenim aquí, que no vegin només que en tenim nosaltres un producte, sinó que hi ha molta gent de que li pot oferir productes. Que vegin de que som una capital amb moltes possibilitats de tecnologia. Què vol dir? De que al final que puguin construir el que volen. El centre pretén a més incentivar l'interès per la tecnologia i l'enginyeria aplicada als processos industrials com a possible sortida laboral per als joves del districte. Tot això es fa a Nou Barri i això no es fa per casualitat. Volem que contribueixi a generar oportunitats pels seus veïns i veïnes. Tots sabem que Nou Barris és una zona on es pateix més la crisi que altres indrets. I és important que siguem capaços de donar resposta. En aquest sentit, obrim el Centre de Promoció Industrial a les escoles i als instituts de Nou Barris per promoure les vocacions científiques i tecnològiques entre els joves. Per millorar la competitivitat del teixit industrial i de retruc fer créixer l'ocupació, l'Ajuntament de Barcelona llançarà també una línia d'ajuts de 5 milions d'euros per a 500 empreses que hagin d'invertir en el desenvolupament de nous projectes.